Hola a tots, i avui estem en un dels episodis de Fera Ferotge. I avui he decidit tornar al Build Battles. No amb subscriptors, no sé com connectar-me amb subscriptors, no els conec. No sé si tenen Minecraft, no sé si jugar amb ells. I no he penjat molts de vídeos perquè he tingut uns fallos, com per exemple que només se'm gravaven els primers minuts on ho estava preparant tot. O que quan estava gravant no se'm quedava la galeria o en el magatzem per començar. Vale, tema la oveja. Doncs, oveja, ho faré a un estil... A veure, clic dret, vale, perfecte. Demanaré herba. Herba per aquí, herba per allà. Molta herba, molta herba. Molta herba. Després, aquí mateix, ficarem el pastor cuidant de les ovelles, que no les estan ni mirant. Després, un de cavall, guardià, porc, ovella, agafaré el d'ovella, però també necessito el de llop, perquè estigui amb ell. A veure, llop, el d'aquí. Així està vigilant. Les ovelles pasturant. Ovelles pasturant. Pasturant les ovelles. Com veieu, no queda bastant bé. I ara on s'ha ficat el pastor? On s'ha ficat el pastor? Ah, vale, per tant estan aquí. Més ovelles. Només puc ficar 15 mobs. Vale, està bé. Ficarem algunes floretes. Un moment. Algunes floretes. Tulipà, perfecte. Com quedarà això? Vale. Dos, vale. I seguim ficant floretes. Les floretes. Aquí tulipans. I això per aquí. No ha quedat molt bonic, és com les ovelles i el pastor. No queda molt bé. Això queda molt buit per aquí dintre. Vale. Vale, perfecte. I sobre temps faré la miniatura aquí. Un moment que es vegi el pastor. A veure, pastor. Vale, aquesta serà la miniatura. No, encara no. Aquesta és la miniatura. Perfecte. Miniatura perfecta. Es dirà les ovelles amb el pastor i depèn si perdem les ovelles amb el pastor han perdut les ovelles o
Les ovelles amb el pastor han guanyat molta llana. Si guanyem 30 segons, no sé si ficar alguna més. Com... no sé... Sí, mira, un arbre. Pomer fosc no, de pomer i pols 2. No està la pols 2. Material aquí. Mirem. Oh, aquesta està molt xula. Està super xula. Quants jugadors som aquí? Només som 2. Jolín. 2 jugadors... Es dirà... Ah, vale, no, som més. Jackie 19. Jo no sé, però bueno. Esperarem a que passin tots. Votarem legalment. Supercagueta. Segur que guanyaré, perquè jo soc molt bo, Soc molt bo i sempre fico buenos, aquest... I una vegada vaig ficar épico i vaig guanyar. No, home, es mereixia. 2 jugadors... Què? Oh. Llima. Pues mira, jo faré un slime. I com es fa l'slime? Doncs bàsicament ho faré amb blocs de slime. I on es troben aquests blocs de slime? No, faré amb vidre tenyit. Vale, perfecte. Agafem aquests i fem un requadre de 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8, 9 i 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I acabem d'emplenar-ho. Per aquí, perfecte. Ara ho fiques. No sé, però em sona molt aquesta cançó. Vale, aquest slime ens quedarà bastant bé. Slime, llima, slime. Llima no sé si és en català, però bueno. Vale. Faré un slime. Segur que tots fan un slime. En realitat es diu llim, però bueno. Vale. Ara fem un requadre més petit d'una altura de... Té que ser bastant alt. I no cal fer-ho per dintre aquesta vegada. Vale, porto 8 minuts. Aquest slime ens quedarà molt xulo, molt bé, xulo. Ho fem més llarg. Vale. Per aquí. Aquest requadre de quanta altura faràs? Doncs de 5 blocs i bé anem. Vale, aquesta és la tercera capa. Què faràs quan arribis a la 5ena? Doncs a la de dalt de tot no faré res, però a la de baix hi faré els ulls. Després, quan tingui tot el de dintre fet, ho cobriré amb verd clar, de manera que quedarà bastant xulo. Esperem guanyar i ho farem. Som 7 jugadors. Ja en porto 4, una última capa. Última capa per aquí. 2 minuts i ja portem això, la meitat del temps. I ja portem això, crec que fins i tot en tindré temps.
tindré temps per fer inclús la miniatura, que moltes vegades no tinc ni temps. Vale. No me'n recordo si us he explicat per què no he penjat vídeos. No, és perquè tenia uns fallos com que només se'm gravava el primer minut. I no m'agrada gens que només se'm gravava el primer minut quan estava preparant. I clar, quin sentit té? Ningú, no? I doncs, de manera que ho hem arreglat i hem aconseguit fer-ho. En els comentaris digueu-me si vosaltres també teniu Minecraft, si un dia voleu jugar amb mi, si voleu anar a Will Battle. Vale, 1 minut, anem molt malament de temps. Ai, mare meva. Crec que aquest slime, llim, com ho vulguis dir, no l'acabarem de fer. Vale. I de moment aconseguim aquí. Aquí. I aquí. Perfecte. Vale. No tindré temps, però almenys ho tenim que intentar. No tens temps. Ja ho sé. Crec aquest bloc. Vale. Què és això? Llima. Llima. A veure, llima. Almenys fes-ho amb la llana de color lila. Fes-ho amb la llana de color lila, és que fer-ho així és una caqueta. Llima. Ah! Ostres, llimona! Una llima! Quina passada! López! López! De Super López! Ostres! Mai hagués pensat que hagués sigut la llimona. O el llim, llimona. Els gelats de llim. Ai, ho han fet molt bé. Ostres, aquest està superxulo. Superxulo. No superxulo lo següent. Això és bueno. No és que sigui èpico, però està xulo. Vale. Endavant, López. Super López. Llima. Això no té ninguna pinta de llima. Vale. Ens preparem per dir ok. Us imagineu que algú es mereix un legendario? Mare meva, quin legendario! Quin legendario, mare meva! Nois, aquest tio es mereix un legendario. No l'he ficat, ni idea. Però això no ha fet res, és que no l'he ficat. Vale, això què és? Això no té ninguna pinta de llim, llimona, com ho vulgueu dir. Què és això? Espera. Llàstima pel bloc. Ai, per aquests tipus de fallos no m'agrada. Hem arribat quarts, no està gens malament. El vídeo es dirà Will Battles, l'ovella i la llima. L'ovella i la llima. Ja està. Espero que us hagi agradat el vídeo. Un moment. No vull aquesta miniatura. Vull aquesta miniatura. Que sembli que jo he creat això. Aquesta és la miniatura. Espero que us hagi agradat el vídeo. Qualsevol comentari s'agraeix. Qualsevol subscriptor sempre serà benvingut. Espero que em pugueu ficar en els comentaris qui voleu que faci per al següent vídeo. O també si voleu jugar amb mi alguna partida.
i ja us avisaré quin serà el pròxim vídeo.